Peces de plom que deixen empremta al seu pas. Rostres marcats per la dificultat d'avançar. No fugis, el dia que esperàvem s'ha fet únic. Fem del so de l'aire un guia que obri portes, el sí les notes, ventilli els anys d'espera i construeixi victòries. Ara és l'hora, ens ha tocat. Des de la CUP treballarem per una república catalana laica, compromesa socialment i amb una democràcia de veritat. Lluitarem per una gestió del territori que tingui en compte el valor cultural, patrimonial i ambiental del nostre entorn i els recursos naturals. Defensem la producció agrícola i ramadera de proximitat, respectuosa amb el territori i el servei de la gent de les nostres comarques. Lluitarem per garantir els drets socials i laborals i per un model econòmic al servei de la majoria. Amb mecanismes de controls democràtics, una fiscalitat justa i un sistema financer ètic i responsable. Lluitarem per uns serveis públics de qualitat i per tothom. I per una gestió dels diners responsable, transparent i controlada entre tots. Movem el món precaris i directes, peces importants que formem part d'un gran talent. Crítics incisius, ara és l'hora que la llançadora es posi en moviment. El 25 de novembre Vota la CUP Alternativa d'Esquerres. És l'hora del poble.